Hola, figuerenques i figuerencs. Avui és el Dia Mundial del Teatre. Havíem de ser a Figueres a fer cobertura amb la Clara Segura i malauradament no podrà ser, però hi haurà una altra data. Estigueu atents que vindrem segur i, a més a més, a mi Figueres, com em ve de família pels pitxot, em fa molta il·lusió venir-hi. Salut!